el seu contingut. Això serà ben avançada aquesta tercera hora, perquè ara començarem amb na Mar Ferragut i un reportatge que ens ha fet, que ens ha preparat sobre l'educació emocional. Reportatge en profunditat aquesta setmana, com dèiem, endur la periodista Mar Ferragut. Hola, Mar, benvinguda, com estàs? Molt bé, i tu, com estàs? Com et trobes? Bien, en divendres, ben, beníssim. Seguríssim. A veure, mira dins teu i penso tot bé. Sigue't sincera, vinga, va. Estic bé, no sé, perquè m'ho demanes així, com amb molta insistència, estic bé. Bé, bueno. I he volgut fer remarcar aquesta pregunta, aquest com et trobes, i t'he volgut fer reflexionar sobre la teva resposta, perquè aquest és un dels punts claus del tema que tractarem al reportatge d'avui. Saber com es troba un realment, reconèixer les emocions, acceptar-les i a partir d'aquí saber gestionar-les. I si estem tristos, estem tristos. Si estem emprenyats, estem emprenyats. I si estem neguitosos, estem neguitosos. I ja està. Ara me poses en un compromís, idò. Això és interessant. Ja no sabria què contestar-te. Sí, això és molt fàcil de dir, però no és tan fàcil de fer en el nostre dia a dia i sobretot en la nostra societat de la hiperfelicitat aparent. Però la bona notícia és que, com passa en tot, es pot aprendre. I millor, clar, aprendre a fer-ho, quan abans, millor. Avui xerrarem de com s'imparteix l'educació emocional a les escoles. Tu ibas al cole, no tenías educación emocional. Además, mis padres me han contado que te decían que era mejor no mostrar los sentimientos. Seguro que recuerdas la frase, los chicos no lloran. Incluso existe una canción. Aquest nin que escoltàvem al principi es diu Alberto Angosto. És un alumne de primària del CIDE que el passat juny va donar a Palma una TED Talk o conversa TED, que és com una espècie de conferència breu, en la que va explicar què és l'educació emocional. I és que si tenim una assignatura d'educació física que atén les necessitats del nostre cos, per què no tenim un temps concret a l'escola per atendre les necessitats de l'ànima? El CIDE fa 8 anys que varen ficar la gestió de les emocions a l'horari escolar, des d'infantil fins a batxillerat i cicles formatius. Xavier Muñoz és el responsable d'educació emocional d'aquest centre concertat de Palma i ens explica quin és l'objectiu. En aquestes sessions, l'important és obrir un espai perquè ells puguin comunicar com se senten i normalitzin el fet de que les emocions negatives, les dificultats, són completament habituals. De fet, un dels grans problemes és que consumeixen ja des de petits Disney, Mr. Wonderful, la vida és meravellosa, tot és fantàstic i tot és perfecte. També a través de les xarxes aquest missatge de mostrar el millor que tenim, però hem abandonat mostrar les nostres fragilitats, mostrar les nostres debilitats. I aquest espai és un espai importantíssim perquè ells normalitzen i entenen que les coses que els hi fan por, les coses que els generen tristesa, són molt habituals i són molt comuns. No són tan fràgils, som humans. Venim d'una pedagogia de la letra com sangre entra, que s'ha de fer així, i ara hem d'estar en una pedagogia més d'apropament a l'infant i a la vegada, que això és el que s'oblida molt sovint, marcar límits. Perquè una cosa que no saben gestionar molt bé els alumnes d'avui en dia és la frustració. Estan com a massa mimats, massa acompanyats, i no hem d'oblidar que hem d'acompanyar per després poder marcar límits. Alberto Angosto, el seu alumne, ens dona la seva visió de què és l'educació emocional i per a què serveix. A mi em serveix per ajudar a persones, però també per entendre a mi mateix. Perquè les emocions, des de petit, les hem après i és molt important per a mi. I gestionar-les per
ajudar-te a tu mateix i poder reconèixer-les dels altres. Aquest estudiant de cinquè de primària és un gran defensor de l'educació emocional. Assegura que ell aplica el que aprèn al seu dia a dia. Ens dona un exemple. Jo, des de petit, el que faig és tancar els ulls quan estic enfadat, comptar fins a 10 i després respirar molt. Perquè a mi em tranquil·litza i després puc demanar perdó i seguir normal, fent amics i jugant. Així de fàcil. Tots sabem que es fa a classe de matemàtiques o a classe d'anglès, però què es fa una classe d'educació emocional al CIDE? N'Alberto mos ho conta. A vegades veiem uns cortos, unes minipel·lícules, que tenen sempre com una part especial que té un lema. I a vegades és un de comparteix, altres de... d'amistat, altra de diferents coses que van aprenent de diferents nivells, perquè, clar, quan érem petits ho fèiem amb un llibre de petits com el monstre dels colors. Ara que ja som més grans o estem en classe, veiem pel·lis, després anotem, xerram tots per averiguar si ho tenim tot correcte. A l'etapa d'infantil, quasi tot el que es fa és bàsicament educació emocional. Es treballa d'una manera transversal. A primària i secundària tenen una sessió d'una hora a la setmana i els alumnes més grans fan una cada mes. Els continguts van evolucionant, com ens descriu en Xavi Muñoz, l'educador emocional del CIDE. Des d'educació infantil se treballa més des del cos. El cos és el gran oblidat dins de l'educació emocional. Vivim en un cos i en el cos tenim les emocions i és on sentim les coses. I se treballa molt des del contacte, des del moviment i el treball en grup. A partir del primer cicle de primària se van treballant les emocions bàsiques, l'amor, la por, la tristesa, i així com van avançant els anys se van treballant a poc les emocions més socials, com per exemple la vergonya, o treballem l'empatia. I ja quan arribem al darrer cicle de primària i ens ficant dins secundària, treballem més tota la part de l'assertivitat, habilitats socials, en un moment que és molt complexa, que és la construcció de la personalitat. Les famílies agraeixen molt aquesta feina, ja que, com explica aquest educador, els alumnes acaben expressant a l'escola problemes que potser a casa no compten. I, a més, aquest temps i aquest espai ha esdevingut més important que mai ara, després del confinament i la pandèmia, que ha posat a prova el benestar emocional dels nens i els joves i ha suposat un augment preocupant de determinats problemes de salut mental. I a les famílies, també dins aquest sentit de comunitat, els ajuda que els traslladem informació que a vegades les famílies no tenen. Ara és molt habitual, a través de les sessions i a través d'aquests espais, que puguin aflorar, sobretot després de la pandèmia, problemes de trastorns de conducta alimentària, per exemple, trastorns en conductes autolesives, autolítiques. Són algun tipus de conductes on els nens són capaços d'expressar-les dins aquests espais i que, nosaltres d'alguna manera, ells reconeixen que no volen que els seus pares ho sàpiguen, perquè els genera moltíssima frustració i no volen afegir malestar i més estrès a les famílies, però reconeixen que necessiten que els seus pares ho sàpiguen, reconeixen que necessiten sentir-se acompanyats. Per exemple, l'altre dia fent una activitat amb segon d'ESO, m'ha resultat sorprenent, parlaven de quines coses els preocupen ara en els adolescents i quines coses em preocupaven a mi quan tenia la seva edat, i que posessin de manera molt habitual ansietat i depressió com una cosa que els preocupa. Parla de la importància que hem de donar a la salut mental. Quizá la clave para ser realmente libre sea reír cuando puedas y llorar cuando lo necesites. Ser honesto con uno mismo, ¿no? Centrarse en lo importante y olvidarse del ruido. Quizá la clave para ser realmente libre sea reír cuando puedas y llorar cuando lo necesites. No obcecarse con los objetivos. Tratar de relajarse y vivir algo... Tots els professors del CIDE han rebut formació d'educació emocional i ja tenen localitzats una sèrie de recursos, contes, curtmetratges, pel·lícules dinàmiques per fer-hi feina.
Ara, quasi tots els centres educatius de Balears fan feina en aquesta àrea, mitjançant els seus plans de convivència, en sessions de tutories o altres activitats específiques. L'Institut per a la Convivència i l'Èxit Escolar, Convivèxit, de la Conselleria d'Educació, rep cada vegada més demanda de formació per treballar les emocions, com explica la directora d'aquest institut, Aina Mangual. A més d'ara, i vist la situació actual postpandèmia, hi ha com una explosió del món de les emocions i tant l'administració com el professorat creu que l'educació emocional és una necessitat. El primer destinatari de l'educació emocional és el professorat. L'educació emocional ha de partir del model que l'educador és pels infants i joves. D'aquesta forma, el 2020-21, els centres educatius varen sol·licitar formacions en educació emocional i podem afirmar que les seccions formatives en aquesta temàtica se varen incrementar respecte al curs 2018. Però de moment aquesta feina es veu que la fan els centres educatius una mica perquè volen i la fan com poden. Però en Mangual compta que la idea és que se vagi incorporant aquest aspecte i sigui un tema més estructural. Aquest curs, el 2021-22, hem ofertat noves formacions en aquesta temàtica per dotar els centres educatius d'eines i recursos per poder incorporar programes d'educació emocional d'una manera més estructurada, sistemàtica i explícita, amb uns objectius clars. És a dir, que l'educació emocional no siguin accions aïllades i voluntàries del professorat i que el programa quedi reflectit en el pla de convivència i en el projecte educatiu de centre. És la manera de que sigui un tema seriós i que tingui un impacte en els infants i joves i, evidentment, en tota la comunitat educativa. L'educació emocional, sí o sí, agafarà més força els propers cursos perquè per primera vegada, per llei, s'ha de vetllar per aquest aspecte, segons recull la nova llei educativa, la LOMLOE, que subratlla la necessitat de treballar la gestió de les emocions a les escoles, especialment a primària. Les Illes Canàries fa temps que són pioneres en aquest aspecte, ja que des de 2014 l'educació emocional i creativa és una assignatura més, com matemàtiques o llengua. Es diu Emocrea, té una càrrega de 2 hores setmanals i és obligatòria fins quart de primària. Yanira Quintana, professora del col·legi Agustín Millares de Carlo de Fuerteventura, defineix exactament en què consisteix aquesta assignatura. Para mí Emocrea es un espacio en el que el alumnado puede identificar, conocer y expresar sus emociones y a la vez también le da la oportunidad de conocer las emociones de los demás y aprender que no para todas las situaciones todo el mundo identifica la misma emoción, que unos a veces pueden estar contentos pero otros tristes a pesar de vivir la misma situación. Y gracias a esa área conocemos estas pequeñas cosas que se dan en el día a día en el aula y que surgen debido a una convivencia diaria de 25 alumnos y alumnas. Y a la vez también nos permite que mediante la creatividad que cada uno de ellos tenga en su interior, pues expresen esas emociones a través de distintas dinámicas, tareas o juegos. La implantació d'aquesta matèria a Canàries no va ser fàcil, va tenir la seva polèmica, perquè hi va haver veus que la varen criticar argumentant que en una comunitat amb un índex d'abandonament escolar molt elevat, exactament igual que passa aquí a Balears, no s'havia de dedicar temps a l'educació emocional. Però, com senyala l'educador Xavier Muñoz, 8 anys després d'arrencar el programa, al CIDE, per exemple, han comprovat que un dels beneficis de l'educació emocional és precisament que millora el rendiment dels estudiants, a més de la convivència. Se nota absolutament en la manera de comunicar que tenen, en la normalitat que tenen per comunicar els seus problemes. A vegades la gent pensa que treballar l'educació emocional és eliminar els problemes, però els problemes no se poden eliminar. Però sí que se poden normalitzar, sí que se poden tenir eines per comunicar i se nota molt en el comportament dels alumnes, se nota molt en la relació que tenen amb els seus companys, amb el respecte, i després acadèmicament també se nota l'atenció. Generalment, en termes d'educació emocional, jo no crec que hi hagi alumnes amb poques capacitats per estudiar, sinó més bé amb un renou intern de problemàtiques que no te deixa posar atenció a qüestions acadèmiques. A les generacions més grans segurament els hi costarà imaginar-se fent feina sobre les seves emocions a l'escola o fins i tot xerrar d'això a casa seva.
En Alberto Angosto, aquest alumne que escoltàvem al principi, el que li costa és tot el contrari, imaginar-se l'escola sense l'educació emocional. I en Alberto creu que se nota molt que els adults no han fet aquesta feina. Ara, als adults li costa més reconèixer les seves emocions i per això vaig fer la xarxa TED perquè em puguin escoltar i dir, ostres, he d'aprendre aquestes emocions per reconèixer-les i ajudar altres persones, ajudar-me a mi mateix. En definitiva, per aquest nen, saber gestionar les seves emocions és com tenir un superpoder, ni men ni manco. Així ho va contar en aquella TED Talk o conversa TED, que va acabar amb molts aplaudiments. ¿Sabías que si conoces tus puntos fuertes y tus puntos débiles serás capaz de conseguir cualquier cosa que te propongas? Pues sí, porque te quieres, te aceptas y te da un superpoder, como el de los superhéroes. Te da fuerza, pero no para doblar barras de hierro que no sirve para nada. Te da fuerza para no rendirte nunca. Y una persona con poderes que no se da por vencido es capaz de conseguir cualquier cosa que se proponga. Y tú dirás, pero si yo no me pongo a volar como Superman, no lo voy a conseguir. A ver, ¿quién es el niño de 9 años aquí? Tienes que proponerte cosas que puedas alcanzar. Así que, ya sabes, si quieres conseguir cualquier cosa que te propongas, quiérete y no te rindas nunca. It's a new life for me. Ooh. And I'm feeling good. Marta, fa un parell de dies que fas feina en aquest reportatge i ha coincidit la seva lectura en la presentació ahir de l'anuari d'educació de les Illes Balears, que l'anuari que vendria a ser. L'anuari és un, bueno, és una publicació que es fa cada any, evidentment, des de la universitat, que té diferents articles sobre diferents aspectes del sistema educatiu de Balears. Normalment se fa hi ha un monogràfic només de qualque tema, s'enguany ha estat la pandèmia. Després hi ha articles que se repeteixen cada any, com alumnat immigrant... Del però que ve ser com un diagnòstic, com un estat de l'educació, no? I després hi ha capítols que són més temes, determinats temes en profunditat, no? I precisament aquest anuari, que és de l'any 2020, han destacat la necessitat de que hi hagi més educació emocional a les escoles, l'has clavada a mà. Home, després de la pandèmia crec que tots necessitem més educació emocional. Efectivament. Mar Ferragut, gràcies. Molt bon dia. Gràcies a vosaltres. 11:24 minuts, el dia en directe a IB3 Ràdio. And all the pain, you know how I feel. The freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Escoltau la ràdio pública de les Illes Balears. Ets propietari d'una finca vacacional? A Finca Llorca et podem ajudar a omplir la temporada. Ens encarregam de fer les fotos, vídeo, fotos de dron... I si no ets el propietari però ens ajudes a aconseguir una nova finca, et donam 400 euros. Entra a la secció de propietaris de la nostra web fincallorca.es. Posau l'emoji de rialla quan escriviu un WhatsApp? Sí. Sabeu crear els vostres propis stickers? No val copiar-los?
Coneixeu un 10% de les expressions del diccionari per boomers? De què? Ui, ui, ui. Idò, necessitau escoltar urgentment la secció de l'accent de No Venim en Manual. El programa per infants, joves i famílies. Tots els diumenges. A partir de les 11. A IB3 Ràdio. Araceli, començaré a posar ses cadiretes per això que li dius, sa reunió de junta, de veïnats, què és això? Això és sa reunió d'escala que feim cada dia al replà a les 4 en primera convocatòria i a les 4 i 4 minuts en segona convocatòria. Ara ja ho veig, se trata de parlar de coses que interessen a sa finca. Conclusió, de xafardejar. Que dir res. El replà, amb Araceli Bosch i David Oliver. Cada dia a les 4 a IB3 Ràdio. IB3 Ràdio és actualitat. Mirada del dia posada ja en el cap de setmana sempre és una...